i el primer subterrani. Allà hi ha una gran sala on hi ha les 14 meses posades. 9 de novembre de 2014, 8:15 del matí. S'han aixecat més d'hora del que acostumarien a fer un diumenge normal, però aquest el senten i viuen com a històric. Són alguns dels voluntaris que hi ha a Barcelona en el procés participatiu sobre el futur de Catalunya, en aquest cas en un centre educatiu de l'Eixample. Aquí hi ha 14 meses i poc abans de les 9 del matí queda ja tot a punt perquè puguin entrar els votants i dipositar la papereta. Emplearem més temps que en unes eleccions normals, no? Que si la mitja és d'un minut per votant, doncs aquí potser serà 3 minuts o 4, que no es pengi la xarxa, que l'ordenador doncs, tampoc es pengi. Els voluntaris ja s'han organitzat i destilen emoció i alegria alhora. Hi ha una massa de persones disposades a col·laborar que ve a ser com una mica l'indicatiu del sentiment que creiem que hi ha en aquest país. Que la gent està superengrescada amb això, que només de veure tants voluntaris en un sol local i de tota la gent que probablement com jo que ens anem a casa perquè ens ha tocat suplents, vol dir que la gent està molt ficada. I això doncs et dona la sensació de com som. Som un país alegre. La veig molt emocionada, oi? Bueno, és que m'agradaria que sortís molt bé. Tots agafen posició i revisen els darrers detalls. Mentrestant, a fora, ja es comença a dibuixar una cua ben considerable. I treballar tota la nit. I sortit a les 6. M'he anat cap a casa per despertar els meus fills i dir que a les 9 era el votament. I jo estic aquí fent costat en els voluntaris. I arriba l'hora esperada. A les 9 en punt, el coordinador de local obre la porta i un a un els electors s'apropen a les meses. Són, doncs, els primers votants del 9-N i per això les instantànies sovintegen en aquest punt de votació un dels 149 que hi ha repartits a tota la ciutat. En aquest altre, al barri del Clot, a Sant Martí, també s'han registrat força cues. De fet, ha estat la tònica generalitzada, fileres i fileres de persones de totes les edats esperant poder exercir el dret a vot, això sí, amb paciència, però satisfets finalment. La normalitat ha estat la tònica generalitzada també en aquest punt de votació a Ciutat Meridiana, Nou Barris, on la presència de votants ha estat destacada. I aquest ha estat el punt amb més meses de la capital catalana, un total de 18 que ens ha deixat aquesta imatge durant bona part de la jornada de participació. La cua de gent que ha vorejat gairebé tota l'illa.